Han celebrat aquí a Santa Coloma de Gramenet, en el centre Marie Curie, una jornada que ens ha permès treballar conjuntament els diferents cossos de seguretat i emergències del departament i també hem convidat a altres serveis que hi participen de forma clara d'altres departaments del Govern de la Generalitat en la gestió de les emergències, com és el Meteocat, com és el SEM o com són els serveis de l'ACA. Aquesta jornada ha servit per abordar quins són els desafiaments climàtics que tenim de cara a millorar l'autoprotecció de la ciutadania i l'eficàcia que podem desplegar en una situació d'emergència i en una situació de catàstrofe. Ha estat una jornada molt reeixida pel que fa a la possibilitat d'escoltar experts que ens han explicat quins són els grans reptes que tenim en quant al canvi climàtic i el seu impacte en les catàstrofes naturals i especialment en les inundacions. I per altra banda, posteriorment hem fet diferents grups de treball que han abordat com podem millorar els protocols, tant de la prevenció com de la gestió de l'emergència i també especialment de la postemergència.